parlarem de la Casa Inn amb algú molt proper als socis, Àlex Sous. Nois, que jo també formo part dels socis, encara que no ho sapigueu, colla d'imbècils. Oi! Ets soci? Home, clar, des d'un bon inici. O sigui, ells primer van començar a fer vídeos, però llavors ens vam conèixer, vam decidir fer vídeos tots junts. L'únic que jo no estic tant, però jo també ho soc. No ets, no ets. Som 11. No ets. Som 11. Vale, però tu reconeixes que tu no ets de les cares principals. No, en plan, no, evidentment, ells són quatre perquè tres viuen junts i el Genís que està tot el dia amb ells. Clar, és com el Love, tu però ets jo... Love, però tu no ets cara principal perquè no ets ni Berta Roca ni Xenia Casado. Però, bueno, que... Bueno... Que, ell volia que, deixar clar això. Que també tinc la compte dels socis, jo, cago en Déu. Ja està. Parlant de socis, tu vas anar amb un integrant més dels socis amb a la Casa Inn. El mític Pau. Sí, sí, em va fer molt d'il·lu que vingués el Pauet. Ja, ja, quan fa que forma part de l'agència? Molt poc? Sí, res, fa setmanes, menys de setmanes, o sigui, res. I què tal, com es va integrar? Bé, guai, ja el Pauet és més reservadet, més timidet, clar, érem 50. Era, a veure, m'estàs dient que hi havia més gent a la festa de l'Àngel... Que a la Casa Inn? Que a la Casa Inn? Home, clar. Bueno, què vol dir, home, clar? Home, i a la del meu complet també hi haurà més gent, segurament. Bueno, Showtime. Que fort. Doncs la Casa Inn va molar molt, tio, perquè l'any passat van fer dues setmanes de 25 persones... I aquest any van fer una setmana amb 50 persones. I a tu, contra més gent, més t'agrada, oi? I contra més oi? Gent, més mambo, més m'agrada, evidentment. I em va molar perquè va ser equipals al costat d'un hotel que es deia Mas Salvi, diria, superguapo, i tot per nosaltres. Que guai. Una locura, piscina climatitzada, festa cada dia... Ja, ja, si et veiem en els Insta Stories. M'encanta. I, bueno, si vols, t'ensenyo l'hotel. Mira, he portat un vídeo de l'hotel. Mira, bé, això és el jardí. Aquí tenim piscineta... Allò és com la casa principal. Encara no hem anat a les habitacions, o sigui, hem anat directament del dinar, que era allà, a la pista de tennis, que està aquí dins. Uau. I això és el jardí, mira. Maquíssim, eh? Guapo, tio. Superbé, per allà dalt hi ha piscina tancada... Sema. I jo ben calvo. Estic guapet, no? Que carinyito. Això va anar per la Mireia. Ets tan mono com a nòvio. Sí? Ets fantàstic, sí, Àlex, ets fantàstic. Jo sóc un 10. I ella també. I ella és un 10, ella és un 25. I bueno, ojo la qualité que hi havia aquest any a la Casa Inn, eh? O sigui, alguns noms te'ls porto, a part del Pau, que a mi em va fer superdelo que vingués. Clar. Va venir la Melissa Pinto amb el Marco, el seu nòvio. Ah, molt bé. Sí, sí. El Germán Riumbau, que l'Héctor és el putíssim amo, ja vam coincidir l'any passat a la Casa Inn i ens portem de locos. Dius la Marta Riumbau, la Marta, no? I l'Héctor. Ah, vale. Sí, sí. Que us va dir el nom, no?, de la criatura. No, a mi no, jo què sé. Ai, em pensava que ho havia fet oficial allà, potser m'estic confonent. No tinc ni idea, pot ser, eh? L'únic que jo ja saps que jo no m'entero molt d'aquestes coses. Va venir la Nagore un parell de dies. La Nagore, nòvia de la Carla Flila. Sí, que la Carla Flila també està... L'únic que no... O sigui, a veure, em van caure molt bé les dues, eh? Però no peguen, en plan... Perdona, eh? Però és que em sembla que ens acabes de donar una exclusiva mundial. Per què? Exclusiva mundial! Perquè jo he dit... Sí, la Nagore, la nòvia de la Carla. No ho han confirmat pas, elles, que són nòvies, que no? Es feien molts petons. Ah, jo què sé. No tinc ni puta idea. Sí, jo no és que conec la Nagore perquè em surt a la tele quan la meva iaia fica el Telecinco. I dormien juntes o en habitacions separades? Ah, això sí que no separades. Tinc ni putíssima idea. Jo ja això no vaig preguntar. La Nagore va venir dos dies i vam estar tots petant la xerrada. Superbona, tia. Unes risses. És fantàstica de debò, sí, oi? Sí. O sigui, és tal qual transparent es veu a la tele. Que maco, que bé. Em va fer tant riure. La que em va caure molt bé també va ser la Madame de Rosa. Ah, que fa moda, no? Sí, brutal. Vale. Hi havia els gemeliers. De sobte? 10 de 10 de pavos. Però, en sèrio? Però espectacularment bons xavals. Si t'haguessis de quedar amb un, el Dani o l'altre... Saps què em va passar? Mira, com que ells no ho escoltaran, això, tampoc. I si ho escolten, no ho entenen. Em va passar que són tan iguals... Sí. I són de caràcter... En plan, de personalitat, no, però de caràcter són tan iguals també que jo, per mi, dins de la Casa Inn, mira que vaig estar hores i hores amb ell i em vaig portar i vam xerrar, però no sé, o sigui, no sé amb quin dels dos em vaig portar més. Ah, no, ara, avui en dia no ho sabries dir, oi? Perquè per mi són iguals. Home, això no, fa no, patir, no, és que són clavats, t'ho juro. Quan medeixen? Són alts, per cert? No, deuen fer ni 1,80. Ah, bueno, vale, estàndard, sí. Però és que són iguals, parlen igual, la mateixa cara, els dos vesteixen igual, amb gorra. Igual, l'únic que els diferenciava era pels tatus. Ah, mira, vale. I perquè un portava, el Dani portava un collaret que ficava una D, però no el portava sempre, llavors...
i no sempre anaven destapats sense samarreta. Tu estaves fet un liu. Jo, vamos, increïble. Bueno. Qui més va venir? Va venir el Michenlo, sí, que és l'ex de la Marta Riumbau. Això com de fort és? Són amics. Ja, però com de fort ha de ser veure que la teva exparella ara està embarassada mare sola. Mare soltera. Bueno, ja. No, jo, bueno, el Michenlo porta una vida, és DJ ara... Ja, com molt nòmada, no? Sí, ho deu entendre. El que em va caure fabulosament bé va ser el germà del Dani Llesques, el Joel Llesques. Sí. Increïble persona. El vas conèixer allà? Sí, no el coneixia encara. Superbon xaval. I amb la que em vaig portar molt bé aquest any, que l'any passat vaig dir que no havíem encaixat massa, l'Alba Duc, però de 10. És veritat, potser que es liés una miqueta, perquè vas dir que no t'havia acabat de caure bé i et va obrir, no? Sí, però 10 de 10, t'ho juro. Vam xerrar molt, acabava de tenir un fill, feia uns mesos... Superbona persona, t'ho dic en sèrio. Que bé, que maco. Em va sorprendre, però em va canviar molt la imatge d'ella, saps? I més jo, que no em porto mai malament amb ningú. Ja. 10 de 10. Però és que en aquella secció tampoc vas dir m'ha caigut malament. Es va malentendre. Doncs que bé, Àlex. I res, i molta més gent. Va venir Luke Loren uns dies, va venir el Jonan també. Bueno, l'Alba i l'Aida, 10 de 10, com sempre. I eren molts més, però superguai. Bueno, i ara t'explico què vam fer els dies. M'interessa, t'ho juro que m'interessa moltíssim. Perfecte, doncs jo t'ho porto guionitzat i tot, amb fotos, vídeos... Increïble, crec que és la millor secció que he fet mai. Ué! Ué! I aquesta és l'última? És l'última? Diria que sí. Ai, Àlex, que a mi això no m'ho han dit. A mi sí. Bueno, després ens acomiadem. No passa res, Berta. Bueno, primer dia, vam anar a fer una via ferrata a Sant Feliu de Guíxols. Ah, molt bé, que guai. I hi ha una foto per aquí, diria, de Via Ferrata. Anava així vestit, el look. Bueno. El mòbil ens el van fer deixar, perquè, evidentment, estàs penjant d'unes roques i, si no cau, no tinc fotos de llonsis. Però, bueno, el look adequat, no? Casco, manoples d'aquestes per les pedres. Va estar guapo. Perfecte per l'ocasió, sí. Una mica avorrit, la veritat, perquè, o sigui, si ho fas sol, està superguapo. Però, clar, érem 30, poder. I, clar, t'has d'anar esperant a que tothom vagi avançant. Clar, i quedar-te 5 minuts penjant d'una roca no fa massa gràcia, saps? Va durar 2 hores la ruta aquella. Però també mola que facin aquesta mena d'activitats, que són diferents de l'any passat, no. I mira. Top, em va encantar. Però una miqueta més agilitzada hauria molat molt més. Ja. Perquè, evidentment, el ritme que portava jo no és el mateix que portava el de l'avances. Clar, totalment. I, bueno, res, superxulo. Després, bueno, ens quedàvem a l'hotel... Plan chill, piscineta, sopàvem allà, cada sopar era com temàtic. Vam fer sopar mexicano, diria, aquella nit. I allà a l'hotel pràcticament ho teníem tot. Bueno, pràcticament no, ho teníem tot. És fantàstic, tot. Són com unes colònies d'influencers. És literalment colònies d'influencers, tot gratis, bona vibra, bona gent, converses molt profundes, perquè tampoc és que estiguis allò amb el mòbil tot el rato, saps? O sigui, sí, ens dediquem a això, però no abusen ningú, saps? Vale, que guai. I mola, saps? I llavors, cada nit pinxava el Michenlo, perquè pinxa un tecno increïble. I fins a les 6 del matí barra lliure. Bueno, fins a les 6 o l'hora que tu volguessis, però clar. Tu fins a les 6. Jo fins a les 6 la majoria de dies, sí. Showtime. Showtime pur i dur. Pur i dur. El teu món completament. Sí. Llavors, l'endemà vam anar amb catamaran. M'encanta. Que vam anar amb catamaran. Dios! Vaya catamaran. Això també anava per la Mireia. Són més gros que... Vamos, som 50, no? Com veig a veure 50 aquí. Per la ressaca de puta mare, això, ja t'ho dic. No, això no és per la Mireia. De locos! Mono de Déu. Jo no he pillat un mareo. Hores, estem. Salut. Enorme el catamaran. Això era per un vídeo que volia fer. Jo crec que mai havia vist un catamaran tan gran, més broma. No, zero conyos. Érem 50 i pico el catamaran. I on vau anar, però? Vam agafar Roses i vam anar a una cala entre Cadaqués i Roses. Ai, que guai. A Culip. Ni idea. A Culip, una cala al costat de Cadaqués. I bé, ens va cuinar allà un cuiner, paella... Increïble. Fantàstic. Sobre el catamaran. I quan vam tornar, tocava sopar de gala. Oh, m'encanta! Què millor de gala que el meu outfit i el de l'Hèctor. M'hagués enfadat. T'hagués fet fora. Mira, però mira l'Hèctor. L'Hèctor, hem dit que és el germà de la Marta? De la Marta. Vale. I al mig qui és? I al mig es deia, de la Isla de les Tentaciones, com es deia? No, ni idea, jo no ho he vist. Ui, ara no em surt el nom. És igual. Una noia de la isla. Marta, Maria, Marina...
No, espera, t'ho busco. És igual, és igual, vale, Àlex, vale, vale. És completament irrellevant. Sopar de gala, i què? Què vau sopar? Sopar de gala, vam sopar un... Era un sopar d'una marca de Beefeater, organitzava Beefeater. I bé, primer, segons, així mig currats, tal. I llavors ja, drinking, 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 i més festa. Però el teu cos com aguanta? Ah, passa res. Ets de debò, eh? Eren uns quants dies, perquè et busco com es deia la pobra dona, que ara m'he quedat sense dir el nom. Tània. Tània no, Medina. No té ni M. No, el cognom, Medina. Ah, vale. Tània. A la nit de la gala ens vam allargar fins a les 7 del matí perquè ens vam colar a la cuina, vam agafar un tàper de macarrons a la bolonyesa i ens vam fotre la piscina climatitzada i el jacuzzi, que estava al mateix lloc, a petar la xerrada, a petar la xerrada, a petar la xerrada. Increïble. Després de xumar uns macarrons a la bolonyesa freds... Jo, és que bueno... Tremendo. A tot això, Pau Joan Miquel també hi participava o ell és dels tipus que se'n va dormir? Perquè sembla el Pau una mica va sortir, més sa. Va sortir dos dies. Els altres van a dormir. Compartíem habitació amb el Pau. Que mono és, por Dios. No el molestava jo quan entrava, m'ho va dir. Al final em va dir, bro, de veritat, 10 de 10, no m'has molestat ni un cop. Que mono. Ha sigut molt bon company d'habitació, jo. Ja ho sé. Home, clar que no el molestava. Si ell quan es llevava tu no anaves a dormir... No, però dic que el poder quan arribo fa soroll, algú que... borratxo, saps? Però bueno, tampoc és que la tajés molt, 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 en plan... Normal. Jo. Ja, el teu... Normal, exacte. I l'endemà d'aquesta festa ens van muntar per mi un dels planarros top de la setmana, que és ens van tancar una fira per nosaltres sols. Una fira de fira de poble. Ah, sí, ho vaig veure, això m'ho va encantar. Fira de poble, per nosaltres sols. Tot això per nosaltres, titos. Vaig als camells a veure si guanyo alguna. Evidentment no vaig guanyar absolutament res als camells. Els camells. Què és els camells? El que tires la bola. Tira la bola, tira la bola. Turu, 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 turu. Ah, i no vas guanyar cap, no? Ets bon bàsquet i punt. Sí. Sort que els ninots te'ls regalaven pràcticament perquè com que la fira era per nosaltres i no havíem de pagar absolutament cap atracció, doncs vaig portar-li 4 o 5 pelutxitos a la Mireia, pobra, saps? Molt bé. Molt bé. No, superbé. Nòvio de 10. Camells nefast. Hi havia una cistella de bàsquet allà, vaig triomfar. I res, aquella nit vam tornar, ens vam quedar petant la xerrada, no vam sortir. Vale. Però bueno, no sortim, vaig quedar petant la xerrada amb el Illescas fins a les 5 del matí. Home, saps? Ja. Que no vam xumar, però, hòstia, clar, mires l'hora... I de què parleu tanta estona? Uf! És que Àlex... De relacions, d'amics, de... Bueno, és que no ens coneixíem, feia 3 dies que ens coneixíem. M'encanta, és fantàstic. Saps? Sí, sí, sí. Planazo. A mi em va encantar. I l'endemà del xerro-xerro ens van tancar Waterworld per nosaltres. Però això quants diners ha de pagar in management per fer això? Però clar, pensa que van 50 persones... quants milions de seguidors acumulats deuen haver entre tota aquella gent? Si cadascú penja un story, ni que sigui. Clar, és que igual no deuen ni pagar per reservar-ho. És que jo crec que no? Ni paguen. Ja. Yeah. Crec. Que fort. És molt heavy. I també tinc vídeo de Waterworld. Amb el Pau, tirant-nos d'aquesta... Vamos, chavales! Quina por, això. Mira, aquest era el Jesús dels Familiars. Vamos, chavales! Mira. Top. Quina por d'atracció, Àlex, top. Tio. No fa tanta por, no te'n dones compte, perquè són 3 segons. Però la panxa no... Sí, clar. 2 segons, sí. Quin horror. És com l'huracan Condor. Ojo, eh? Vale. Saps? No hi he pujat, però m'ho imagino perfectament. I caus. Horrible. Una locura. I res, bueno, fins aquí la caseïna. És que tampoc vaig fer masses vídeos ni res, perquè és que tampoc utilitzava massa el mòbil. Jo crec que ha quedat bastant bé. Sí, ens no? Podem imaginar perfectament la narrativa. Sí, hagués ficat vídeos de festes i tal, però tampoc sé si la gent li mola que la tregui borratxa o el que sigui. A mi me la pela, saps? Ficar vídeos meus, però no sé si... S'ha de respectar la intimitat i s'ha de fer bé. Però bueno, que ens m'ho vaig passar de puta mare i espero... Bueno, espero no, l'any que ve, la 25... La repetim i, vamos, encara més showtime. I l'any que ve tornes i ens ho expliques, perquè ja és el segon any, que vens i ens ho expliques. Of course. L'any passat a Cádiz, aquest any aquí, aviam el següent, que ja tindran a la Ària. Ària, si era la nena? Ai, preguntes molt poc, eh? Per ser tan amics, preguntem molt poc. Mira que vam parlar de tot el procés, de tot, perquè, clar, elles, dos mares, tal... Pues... Però el nom me la pela. El nom me la sua, com si li fiquen Mia Khalifa. Vinga, que sí. Àlex Tous, em dius que és l'última secció, eh? Això és el que m'ha informat el Pelucas. Qui? Ah! Doncs ens veiem... Nosaltres segur que ens veurem molt aviat. Segur.
Vinga, seguim aquí. Adéu-siau, visca el Barça per la sisena. Si voleu recuperar tot el contingut del Love, recordeu que ens podeu mirar a través del videopodcast de Spotify i també seguir-nos per TikTok i Instagram d'Eva.